Podcast C2, català.cat, episodi segon, el podcast que t'ajuda a aprovar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Tot seguit et parlaré sobre una paraula que sentim sovint al nostre entorn i que pot ser perillosa. Sí, perillosa per a aquells que vulgueu presentar-vos al C2 i superar-lo amb èxit. La paraula en qüestió és sobre, concretament sobre seguit de concreció horària. Et deus preguntar, què li passa ara a aquesta paraula? Què li passa? Doncs mira, encara recordo un examinant que mentre feia l'exposició oral del C2, molt posat en el rol que li havien assignat, va deixar anar. Si els sembla bé, vindrem sobre les 12. Sobre les 12? Vaig pensar. Potser es tracta d'un nou mitjà de transport, anomenat 12, que desconec, i que permet viatjar-hi a sobre, o a sota, vés a saber. Segur que a hores d'ara ja deus haver vist per on vaig, oi? No ens posem a sobre de les hores, ni tampoc a sota, podríem caure. En català normatiu, per referir-nos a una hora aproximada hem de dir cap a les 12, per exemple. Ara que ja ho saps, fes servir els sobres adequadament. Ens veiem en una propera observació. I recorda, si t'ha estat útil, no et perdis cap episodi i subscriu-te al nostre podcast i comparteix-lo amb qui creguis que hi pot estar interessat. I, si en vols saber més, entra a c2català.cat, on hem creat un curs complet en què tractem les 3 àrees de l'examen. Familiaritza't amb les diferents parts de l'examen, discurs escrit, gramàtica i lèxic, discurs oral. Encara't a l'examen sense sorpreses, ves sobre segur. Ens hi veiem?